Surto d'una sessió on estàvem parlant de l'acompanyament a l'etapa adolescent i fèiem una correlació entre aquesta primera etapa, la primera adolescència, que li diem a vegades les psicòlogues evolutives, al voltant dels 3 anys, dels nens i les nenes, on necessiten aquesta reafirmació del jo sol, jo sola, i com nosaltres ens col·loquem davant d'aquesta demanda i aquest paral·lelisme que hi ha entre aquesta etapa i l'etapa de l'adolescència. I parlàvem amb aquesta mare que teníem aquesta sessió i dèiem, ostres, que complicat a vegades és quan deixem que els nens i les nenes, no, d'una manera mal entesa, s'escoltin, es trobin, es regulin, quan realment a nivell evolutiu, i aquí ve la importància dels límits i del sostre i de la presència, a nivell evolutiu sabem que no hi pot haver autoregulació si no hi ha corregulació. És a dir, si els infants no són corregulats i són acompanyats, els hi posem límits i els ensenyem on sí, on no, el que sí i el que no, és molt difícil que internament tinguin aquest estat intern d'autoregulació amb etapes futures com pot ser l'adolescència i inclús l'adultesa. A l'adolescència això passa d'una altra manera, amb molt més poder hormonal i amb molta més força, però els nens i les nenes o els adolescents necessiten aquest sostre de corregulació, aquesta presència que ha de tenir una mica de mà dreta i una mica de mà esquerra, aquesta flexibilitat, però alhora aquesta direcció, perquè en la vida adulta, en el futur, segueixin tenint aquestes eines internes, aquesta estructura interna que els hi permetrà posar aquesta direcció cap a la salut, cap al benestar i cap al bon tracte. És a dir, corregulació, presència, sosté, perquè els nens, les nenes i els adolescents vagin establint aquest eix intern, al que li diem autorregulació, perquè el prefrontal maduri i amb l'etapa adulta siguin capaces i capaços de posar-se límits i de posar límits i de preservar una estructura de salut en la seva vida.